autògrafs aquí. Per què? Què passa? Vols dir que us molesto o què? Trobo que tens molt morro. Saps quin èxit tindrà la vostra botiga si se sap que he firmat autògrafs aquí avui? Però... Va, el següent. Ostres, però si ets tu. Ai, hola, com anem? Bona tarda. Vaja, o sigui que tu també vols un autògraf meu, oi que sí? No, és que... Ah, Fanèlia! És un país meravellós. Recordo que hi vaig ser fa molts anys, quan encara era molt petita. Per mi és com un somni fantàstic. Recordo una ciutat envoltada d'un bosc esplèndid. També hi havia un castell amb una teulada brillant, fet amb unes teules blaves d'un color blau marí, semblant al del nostre mar. I aquell jardí magnífic, on tu eres amb el teu germà. Homes de paó? Sí, i tant! He pensat que quedaria la mar de fi si em fes un ventall amb plomes de paó que podria estrenar el dia que debuti el Juliana. Sí, seria perfecte pel meu debut, no trobes? No busco res en concret, a veure... Gotemba és allà. Divinitzat? Sí, dona. S'ha transformat en un déu, vull dir, tu ho has vist, no? Sí, ja ho crec. En un déu poderosíssim. Sí, que es torna molt poderós. Però moltes vegades després es posa malalt, com ara. I per això no li agrada gaire prendre forma divina. Ho passa molt malament. Oh, no ho sabia. La veritat és que tampoc en parla gaire. Però això no vol dir que la cosa no el tingui preocupat. Amb el primer sou vaig decidir posar-me lents de contacte. Mira que bé. Primer volia estalviar per comprar-me una altra cosa, però al final em vaig decidir per les lentilles. Ah, sí? I per què? Que per què? Que no ho saps. No, esclar, no ho saps. Però de què parla? No em penso deixar dir malcarada per algú que espia les noies mentre es despullen. Ai, com pot ser que em deixi robar el cor per aquest individu ni que fos un instant? Però quina vergonya. Això deu voler dir que no sé triar els homes. Em penso que ho has entès molt malament. Jo no t'estava pas espiant. M'estaves espiant! Però per què no ho admets d'una vegada? Pensa que els mentiders no acaben mai bé. El meu pobre pare sempre ens ho deia. Sí, però dubto molt que et digués que els engeguessis sense deixar-los que s'expliquin. En Yuki està en perill! Motoko, però que no em sents! Què? Aviat haurem de decidir qui serà la nova presidenta del Club del Príncep Yuki, no trobes? Perquè tu ja acabaràs aquest curs. Bé, en resum, el semestre que ve hauria de ser jo, la Minami Kinoshita, la vicepresidenta. Mio Yamagishi! Minami Kinoshita, Minami Kinoshita, Minami Kinoshita, Minami Kinoshita! Mateu-me tot! I això vol dir que la lluita deu haver acabat. No siguis així! Si t'hi acostes et tiro el fillet del tabaix! Molt bé. Ja t'ho he dit, oi? El seu pare és en Vegeta, no ho sabies? En Vegeta? Aquest nano, vull dir, aquest nen, és fill teu i d'en Vegeta? Si no pot ser. Vinga, anem! Així m'agrada. Però si no has ni tastat l'esmorzar que t'han portat, escolta, Leila, que no et trobes bé. Sí. Mari, tu creus que el Takumi deu haver quedat amb l'Estela al final? Què? No, ja no ho sé. Oh? Ets una noia increïble, saps, Leila? Jo? Sempre et poses a la pell dels altres i entens com se senten. Jo només havia pensat en la promesa del Takumi. Els cantants sou especials, per això les teves cançons arriben a la gent. Potser és aquesta força la que ha transportat el sergent d'un món a l'altre. Quina força, Fuyuki? Em sembla que no et segueixo. Vull dir que potser el sergent tenia tantes ganes de veure algú que per això ha marxat. O al revés, algú d'aquest món paral·lel desitjava veure-la ell tan intensament que l'ha arrossegat cap allà. A més, ja és fosc avui. Haurem d'esperar fins demà al matí i llavors ens n'anirem tots junts. Escolta, Yako, aquest home embenat, el que tant us preocupa, encara és aquí fora al bosc, oi que sí? Què passa? No, res, me'n vaig al llit. Estic cansada, no vull sopar, disculpa'm. Ni tan sols t'imaginaves el que sentia per tu. Jo t'estimava tant. I tu em feies tan poc cas.
sentia sola. Tant de bo no t'hagués estimat mai. Si no t'hagués estimat, no hauria rebut la còlera de l'Odin. No hauria hagut de patir. Però, en el fons, el que vol dir és que me l'estimo amb tot el cor, l'Inuyasha. Kagome! Inuyasha! M'has vingut a salvar. Kagome!